La Junta Electoral de les Balears autoritza el debat de política general del Consell de Mallorca previst per dimecres i dijous que ve. El PI havia demanat prohibir l'acte perquè consideraven que infringia l'article 50 de la Llei de Règim Electoral General. La Junta Electoral Provincial, però, entén que el debat no obstaculitza aquest article, ja que no només suposa al·lusió a les realitzacions i èxits assolits, sinó que també genera discussió sobre aquests. L'òrgan autonòmic també diu que és un acte que s'emmarca en un context de resposta crítica dels diferents partits polítics.